Avui parlem de música i ho fem de la mà de Berta Iñiguez. Tan sols té 25 anys i porta ja quasi 10 anys cantant. Es diu ja quasi una dècada, a pesar de ser tan jove. Ha cantat amb artistes com Andreu Valor, Mireia Vives i Borja Penalba, ara també està al grup Herba Negra i amb ella l'estona ve per allà, que parlem amb ella des del seu confinament, que a pesar d'estar lluny de la seva terra de Cocentaina, crec que no ho porta tan malament. Avui en Ara Diàlegs parlem amb Berta Iñiguez, que amb tan sols 25 anys ja està deixant una gran petjada. Benvinguda a Diàlegs, Berta. Hola, què tal? Així estem del confinament de casa, però jo veig que tu estàs molt bé. Sembla que estic al carrer, però no, eh? Estic en una caseta. Estic en casa Mire, de Mireia Vives, que em van adoptar el capó i ella, així que no puc queixar. Ho portes bé, no, el confinament? Sí, a veure, dintre del que cap estic massa bé. El que passa que ja són molts dies, jo duc 41 dies i va fent-se pesat estar sempre entre les quatre parets, sempre tindre la mateixa rutina. Hi ha dies, és com una muntanya russa, hi ha dies que estàs allà dalt i hi ha dies que estàs allà baix i no vols saber res de ningú. I és un poc impossible, perquè clar, estàs tancada amb gent. Sí, ja va però bueno. Que els grups de WhatsApp, Trauen fum, o sigui, puc estar 10 minuts sense el telèfon i quan el mire tinc 100, 200 missatges i és de, mare meva, això no acaba ja? Tinc que estar sempre borrant perquè la memòria del mòbil no dona per a més. Comentava al principi que amb tan sols 25 anys ja estàs deixant una bona petjada a la música en valencià. Has passat per cantant amb Andreu Valor, Mireia Vives i Borja Penalba, ara també t'escoltem amb Herba Negra. I de segur que vindran moltíssimes experiències més que en un futur ens regalaràs. Sí, això espero. Vaig començar, tenia 16 anyets i jo cantava en casa, no? Com tots, en la dutxa. Sempre m'havia agradat molt cantar i crec que això em venia del meu besavi, perquè abans amb el cine mut ell era el que estava darrere la pantalla i era el que cantava. I jo sempre he pensat que em ve d'ell. I res, jo anava a classes de cant i l'Andreu anava amb el mateix professor que jo. I va treure el primer disc i buscava una veu femenina que li fera els cors, les tornades amb ell, i el meu profe li va parlar de mi. I ahí va començar tot. Però sí que és cert que cantar així en públic va ser en Com sona l'ESO, que no sé si et sona. Tal vez, ¿y dónde quedo yo? En este mundo sin color, sin historias que contarte, sin saber cómo explicarte, que hoy te veo y aunque lo intente no se me olvida. Hi havia un concurs que era com cantar l'ESO i jo em feia vergonya cantar davant de la gent. I el meu profe, que era Josep Alcover, que també canta amb Dani Miquel, toca de tot, el trombó, la dolçaina, el piano, tot tocava. Ell va ser com el que em va donar l'impuls que em faltava. I si et deixes contar-te, perquè és una anècdota que sempre la tindré ahir, era que eixa nit que teníem que cantar, jo pel matí anava a cantar una en anglès i me la sabia, però jo vinc a repassar-la, i li vaig dir, Josep, per favor, pots guardar la lletra i per la nit me la dones antes d'eixir a cantar i em pega l'últim repassó? I em va dir, sí, clar. Total, que arriba l'hora de cantar i li dic, Josep, per favor, dona'm la lletra. I em diu, quina lletra? I jo, la que t'he donat este matí. I em diu, a mi no m'has donat res. I jo, com que no? No, a mi no. Super serio que no. I jo, bueno, doncs no sé, m'ho hauré imaginat. Total, que vaig eixir, la vaig cantar tota i quan vaig baixar em va dir, tin, la lletra. I va ser com que confiava en mi i el que em faltava era confiar jo en mi també. I a partir d'ahir va anar tot rodat. Guardaràs bones experiències, no?, de compartir escenari amb Andreu
Valor, Mireia, Borja, ara Sí. també amb l'Orba Negra. Sí. Bueno, i també cante, que si això ho veuen i no ho dic em mataran, amb Baquetà, que és una batucada d'Albaida, que fem un format escenari i mira, ahí, jo cantant en brasiler. Però molt bé. S'ha de fer de tot. I som joves, que això també ens impulsa a provar tot, noves experiències. Sí. Jo tot que sí, mentre puga. I ara en el confinament, suposo que ara, com estem reinventant-nos, també podràs gaudir de festivals online, no? Que ara s'han posat les xarxes socials. Sí, la veritat és que em sembla una iniciativa molt xula i el poder participar encara més, no? Que compten amb tu per a aquestes coses, és que vol dir que compten amb tu, que resulta guai que pugues participar en aquests festivals, encara que siguin online. A banda també els videoclips, que fa poc d'Herba Negra hem vist un videoclip des del confinament. Sí. La veritat és que aquesta cançó és de l'últim disc que van treure en setembre i durant aquest confinament estàvem pensant i vam dir, ostres, si és que això podria ser la cançó del confinament, perquè tot el món està amb aquest lema del tot anirà bé i tal, i diem, si és que nosaltres amb aquesta cançó, la part de la tornada ho diu, que tot anirà bé, que res malament va eixir. Tot anirà bé, que res malament va eixir. No ho dubte ni un moment, perquè estàs amb mi. Sé que tot anirà bé, perquè estàs amb mi. Sense rumb viurem, sense demà, sense destí. Van dir, ostres, doncs fem... Com van veure també que altres grups estaven fent aquests videoclips, van dir, bueno, doncs estirem a la piscina. I la veritat que molt bé, perquè ens han escrit alguns profes i tal, de si podien passar-los la lletra o que han utilitzat la cançó per a un clip en els professors pels alumnes. Així que, no sé, molt contents estem. Inclús hem replantejat canviar el nom. Sí, es diu Sense, perquè el disc, totes les cançons són soles, els títols són una paraula. I aquesta lletra, la lletra de la cançó té la paraula el sense. I vam dir, doncs aquesta té el sense. Però s'hem replantejat bueno, que mai és tard per canviar-ho, perquè ara se'm dona compte que li va millor dir el tot anirà bé. Va, no conto mentiras. Está el capoy por ahí. Sí, vol que explica la conversa. El creador. Ve de pillar la roba que estàs desagradant. La veritat que amb Herba Negra un estil molt diferent al que Totalment. Totalment. Va ser aquest canvi? Doncs a mi quan Capoy m'ho va proposar, m'ho va proposar un dia en un concert d'Andreu. I quan vam acabar, jo ell no el coneixia la Mire, però ell no. I em va explicar un poc, tal, i em va dir, t'he vist cantar i és que m'encantaria que formares part del grup, un dia quedem i si vols t'ensenye cosetes, tal. I en el moment que m'ho va ensenyar, és que no vaig dubtar perquè jo no sóc una persona de rap, vull dir, mai he tingut això de dir, vaig a posar-me música rap, no. Però m'ha molat molt perquè jo sempre dic que és un rap guai, que no vol dir que l'altre siga lleig, però com un rap diferent, perquè a part d'estar ell, o qualsevol persona fent rapejant, té la part melòdica en les tornades o inclús cantades les estrofes, i això és el que a mi em va cridar l'atenció, perquè clar, si hagués sigut jo rapejar, doncs jo no sé rapejar ni improvisar tampoc. I no sé, va ser molt guai. A més, jo a ells no els coneixia, ni a Dema, que és el DJ, ni a San. Entonces va ser com de repente tindre una nova família. I ara que el capitalisme coixeja a la merda, la crisi mostra la cara lletja de la banca. L'oferta és que és la teua última oportunitat i la intenció és salvar-se el cul, xuplant-te la sang. I mentre els comptes corrents es van deshidratant, els banquers prematurament jubilats van augmentant. Cobren salaris desproporcionats i es riuen de la crisi perquè estan millor que mai. És molt fort. És molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort, molt, molt
si continua la nova família. Sí. De fet, abans, fora de càmeres, em comentaves una de les cançons que sempre portes un bon record i que crec que t'animaries a cantar ara per a totes nosaltres. Sí. Bueno, l'explique. Tot el món la coneix perquè, per a mi és un himne. És el que tinguem sort de Lluís Llach, que, des de que vaig començar amb l'Andreu sempre la fèiem als concerts. Jo no la coneixia. O sigui, crec que sí que l'havia escoltat, però no, no ni de saber-me-la ni res. I la fèiem sempre en tots els concerts. I a part recorde que en aquesta cançó l'Andreu no sols hi feia la tornada, sinó que també cantava alguna de les estrofes. Entonces l'he fet com molt meva. Per exemple, en la graduació que nosaltres, jo he fet magisteri musical, vam fer allí en el Palau de la Música, la vaig cantar, sempre ha sigut per a mi és molt especial, aleshores el cantaré, Ixa. Vale, vaig, a veure. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses sols. Un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llarg. I així pren tot el fruit que pugui donar. El camí que a poc escrius per demà. Que demà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Que bonica. La vaig aborronar perquè és una de les meves preferides també. Moltes gràcies. M'emociona moltíssim. És molt bonica. De fet, jo fa 2 dies, vaig estar mirant el vídeo del concert de la plaça de Bous, que feia 4 anys, que va estar el Llach cantant-la, i jo estava allí aquell dia, i és que qualsevol dia que pugui mirar el vídeo és que se m'eriça la pell, o sigui, és... No tinc paraules. La veritat. I més ara que estem un poquet més sentimentals en estos temps. Exacte. Ara t'emociones amb més facilitat. Sí, totalment. Sí. Però que el dic, la muntanya russa, que quan estàs bé estàs súper i quan no, és el mar de llàgrimes. I a vegades no saps ni per què estàs plorant. Entenc que quan cantes aquesta cançó te'n recordaràs d'aquells temps quan la cantaves en companyia d'Andreu. Sí, em recorda a l'Andreu. Sí, de fet, clar, jo amb l'Andreu encara hi vaig. Amb aquests dies no he participat, però en formats grans i tal, sí que segueix cantant. I clar, amb l'Andreu són 9 anys. Entonces aquesta cançó és com un viatge de records amb ell. De fet, clar, jo quan vaig començar era menor. Se'n vam anar una vegada a Barcelona i va tindre que anar com a demanar los permís als meus pares, com de tutor legal, saps? Que la vostra filla és menor i me la vull endur. Com ho fem? Saps? I sí, són tots bons records. I has crescut amb ell. Sí, jo sempre dic que Andreu és el meu germà major. Sempre. Perquè ja no sols musicalment, vull dir, li tinc confiança plena per a qualsevol cosa. I veí de poble, de Cocentaina. Exacte. Encara que ara està vivint en Muro, és de Cocentaina. El poble del costat se n'ha anat. Exacte, mos ha abandonat. I com arriba al teu camí Mireia Vives i Borja Penalba? Doncs és que és tot molt lligat, no? Perquè
el Borja Penalba va tocar, no me recordo, era el segon disc, crec que va participar en una o dues cançons amb l'Andreu i va vindre a tocar i a partir d'ahir va ser com el guitarra que acompanyava Andreu. Aleshores, clar, quan fèiem concerts en format més gran, jo també estava en l'escenari. Llavors jo ahir vaig conèixer el Borja. I després la Mire va col·laborar en la cançó d'Andreu de Mentre sol l'autogestió en el meu plaer. La Mire no la coneixia de res, perquè clar, en l'època de Rapsodes jo era molt xicoteta, jo no me n'anava de festivals, jo no els he arribat a veure mai a ells cantar. I res, el dia de la presentació del disc, la Mire va vindre i estàvem en el lavabo maquillant-se i em va dir, tu eres la famosa Berta, no? O sigui, que he sentit parlar de tu, però jo, sí, tu eres Mire, no? I mira, i ahir va començar tot. És que recordaré aquest dia perfectament, perquè, clar, jo no m'imaginaria que arribaria tant, perquè, no sé, Mire és una persona que la coneixes i és que ja no el vols separar d'ella. És una amistat que és genial. Era ànsia. Això espero. Anirem lluny sense recansar i serem dues, serem tres. Veniu, ara nos abarcar les veles altes el cel oest. Són molts records que guardaràs de cada escenari, que ara quan eixim d'este confinament tot tornarà, però d'una forma diferent. I haurem de reinventar-nos, sobretot en l'àmbit musical. Sí, per a mi tornarà, però totalment diferent, com has dit. I jo crec que el sector musical, i tot el que engloba el sector musical, crec que som els dels més perjudicats i dels que més tardarem en tornar a la plena normalitat. Perquè, clar, concerts són aglomeracions de gent, ja siga en festivals, en teatres, encara que siguin llocs petits, va molta gent. I, segons l'OMS, diu que fins la tardor del 2021. Jo, és que penso en els músics perquè jo, a mi m'agradaria poder dedicar-me únicament a la música, però ara mateix no és possible, però penso en companys, amics que sols es dediquen a d'això, com la Mire, el Borja, l'Andreu, que no podran fer un concert conforme els feien abans fins al 21, de què mengem, com sobrevivim a d'això. Si no, tampoc rebem cap ajuda. Ho veig molt negre, i damunt quan veus que des del govern, des de dalt, no el donen el suport que haurien de donar-te. Sí, és veritat. Penses també, parlant del tema de com afectarà també a l'àmbit musical, també l'aspecte de la gent jove que comença ara a iniciar-se en el món de la música, no? Ahir també es veuran perjudicats. Sí. Molts grups. Sí, no sé, per desgràcia... No digui, ai, perdó, t'he tallat. Que en els últims anys estaven nasquent molts grups, estaven visquent un moment bonic, no?, per a la música valenciana i en valencià. Jo els diria que seguirem fent de la manera que pogueren, però que això no farà un final. Que ara estem així i mentre que vegem que almenys la gent el dona aquest suport i a l'hora de fer concerts en streaming o quan hi hagi concerts també en forma més reduït i tal, que sigui això el que es faci tirar endavant. Però si ja han començat aquesta il·lusió i aquest repte tan bonic i tan difícil a la vegada, que seguisquen, de la manera que siga, que seguisquen. Jo crec que alguna solució trobarem, perquè la gent també és veritat que sense música no pot viure, si no ho hem pogut comprovar en el confinament, que sense música jo almenys no seria feliç en aquest confinament. Una espècie de viatjar. Clar, per això van decidir gran part del sector musical fer aquell apago cultural durant 2 dies per a que la gent es donarà compte que clar que és necessària.
sense música, jo us ho vull dir, sense música no hi ha vida. I bueno, sense música, sense el teatre, sense els museus, sense la poesia, sense cultura. I que veges a al ministre de Cultura que apunta que dirà, ya llegará el momento de impulsar y repulsar la cultura y el deporte. Ja llegarà, o sigui, després veus països com Alemanya, que Alemanya ha dit que la cultura és un bé de primera necessitat. I és que és així, perquè nosaltres, quan fem música, a part de que ho fem per a la gent, n'hi ha molta gent que es dedica a això i també necessita menjar d'això. Si no li ajuda, després resulta que a federacions esportives sí que els dones 50 milions d'euros, algo falla. I per això és un poc de rebel·lió, ostres, estem així, saps? Vull dir, sí, podem fer-ho gratuïtament, però al final una persona també es cansa. I hem d'unir-se per a fer front a les injustícies que escoltem com aquesta del ministre de... Sí. Sí, no? De fet va dir primero la vida i després el cine. Òbviament, ningú ha dit que la vida no siga lo primer, però darrere la vida és poder sobreviure. Si no podem sobreviure estem... Problema. No, clar. Així que, no sé, jo ara mateix ho veig molt negre, però espere que no, perquè si no és malament. Tornant a la teua faceta com a cantant, també tenim una part teua que desconeguem, però és que tu també eres músic, toques la flauta, i t'hem vist en algun concert tocar la flauta també. Que hermosa funa y tú y yo ens enamorem. La cos mort d'una abraçada, setembre vol ser futur. Però en esta matinada el demà no és benvingut. Sense urgència ni horitzons, sense cuirasses ni abrics, no ens fem presoners dels boig, que ja parlarà el camí. Sí. A veure, jo anava al conservatori d'Ontinyent quan estava en tercer de primària. Jo vaig començar molt xicot, no sé si ahir teníem 7, sí, crec que en 7 anyets. I vaig fer l'elemental i fins a tercer de mitjà. I després el violí, que també tinc l'elemental de violí. Jo a tot el que es podia. I res, després, clar, vaig entrar a la banda del poble, que això és un regal, i jo és que estic tan agraïda primerament que els meus pares m'hagueren apuntat a música, que és que us ho agrairé tota la vida, perquè el tema de la banda és algo... No sé com explicar-ho, però és altre món. És genial estar convivint molt del teu temps en gent músic com tu que té la mateixa passió. És brutal. I a partir d'ahir també amb l'Andreu, amb la Mireia Borja, hi havia cançons que li anava així a la flauta. Diré, jo puc animar-me a tocar-les per a tindre-la sols tocar-la cada cap de setmana en els assajos o tal, també la puc tocar així. I és una que em fa un poc més de cosa, perquè clar, tocant en la banda esteu tocant tots, saps? I ahir és com a la flautista, que sones tu soles, saps? És com tirar-te a la piscina. Però bueno, al final jo crec que bé. La música per a tu és vida, que forma part del teu dia a dia i des de fa molts anys que t'acompanya. Jo diria que de tota la vida. La meva germana també és músic, va començar ella, i jo quan anava al conservatori, ma mare i jo l'acompanyàvem i es quedàvem en el cotxe o en el parc, i al final ma mare m'ho va preguntar, clar, i em va dir, tu voldries apuntar-te? Perquè en el mateix temps que estàs així podries estar donant classe. I clar, jo li vaig dir que sí de cap, i allà que va anar la família músics. Després mon pare es va apuntar. En 45 anys es va apuntar a la música, així que som tot família músics. El vius tota una vida dedicada a la música? Si em veig, tant de bo. M'encantaria. O sigui, la meva idea en un futur és això, el poder, perquè també estic començant un projecte, ara està un poc també parat,
però he fet alguns concerts amb Carlos Medina, que és un guitarrista de... Ai, que em matarà el poble, és un poble de Castelló, però no me'n recordo. Però ara viu al Ginet, així que Carlos del Ginet. I hem fet alguns concerts amb ella a la guitarra i jo, amb cançons pròpies i versions, i sí que és el que m'agradaria poder tirar això avant i poder formar el meu projecte. I sí que m'agradaria, però si ja estava difícil, ara està més encara. La sort que tinc és que la carrera que jo estudia, que és magisteri musical, no va lligada a la música, no em desvie. Per tant, també ensenyo i aprenc dels xiquets música. Però sí que m'agradaria en un futur poder dedicar-me sols a això. Però bueno, a poc. Penses que és difícil per a la gent jove començar en el món de la música? Pense que sí. I a part, crec que també t'ha d'acompanyar un poc la sort. Ja sigui... Vull dir, òbviament ho has de fer bé, però la gent que es tira a la piscina és perquè, jolín, ho fa bé, saps? Però també t'ha d'acompanyar la sort perquè pot ser un superbon músic, pots tindre un grupazo que ho pete, però per A o per B no encaixa en el moment, l'estil que estàs fent no és el que es du ara. És molt difícil poder dedicar-se a la música i dedicar-te a l'estil o a lo que tu t'agrada. Perquè sí que és de veres que jo ho he notat durant els anys que van canviant els estils més... Este s'estila més això, tal. Entonces, si tu també eres un poc fidel a lo teu, també et costa més. Però bueno, jo, igual que m'anime a mi, anime a tot el món, perquè jo sempre he dit que vull intentar-ho perquè el no ja el tinc. I no vull quedar-me en l'espineta de i si ho haguera fet? Jo ho faig, si no, doncs mira, no passa res, però vull intentar-ho. Damunt, és això, que jo duia, aquest any farà 10 anys que estic, que vull dir que no ja tinc un camí fet i ja no sé, estic més endinsada en el món, no acabo de començar. Igual m'ho veig difícil, però bueno. És arriscar-se o morir, no?, que diuen. Sí, tal qual, sí. Però jo sempre ho dic, no quedar-te en l'espineta. Si és el que t'agrada, exacte. Lluitar pels teus somnis, bàsicament. Quin és l'estil que més t'agrada a tu? Pues la veritat és que jo no tinc un estil així que digues, este és el meu estil, saps? Perquè a mi l'estil el cantautor, el lletra d'autor, la cançó d'autor, sí que diria més que és el meu, però perquè jo, si en un futur començarà un projecte, seria el que jo m'encaminaria. Però és que m'agraden tants estils, tants grups, no en concret, saps? Vull dir, m'agrada dels de per ací, doncs m'agrada Charango, m'agraden els Catarres, m'agrada el Diluvi, després m'agrada molt Damian Reis, jo ara escolte l'Oreja de Van Gogh d'abans i segueix encantant-me. Jo quan era absolutament adolescent jo era superfan del Canto del Loco i ara m'hi poso una cançó de fa 15 anys i m'encanta, saps? No tinc l'únic estil que podria dir que no m'apanya és que no sé com ni el nom, perquè és com rotllo heavy metal i tot això, a mi no m'ompli. No va amb mi. Jo sempre em pregunto per què els grups de música d'ací arriben a una certa edat i diuen fins ací, s'acomiaden, com per exemple ho hem passat amb La Gossa Sorda, Especat, Els Bates, per què ens abandonen tan prompte? Jo, la veritat, no ho sé, però puc arribar a pensar que és perquè potser no pugues tirar endavant la teua vida amb aquesta feina. Saps el que vull dir? Perquè tu creixes, si tens família, tens xiquets... Clar, esta feina és tan, com si digués, muntanya russa de... A lo millor un mes tinc, m'ho invente, 15 bolos i durant 2 mesos ja no en tinc. No tinc un sou fixe. Aleshores, crec que és que és molt difícil. Has de tindre feina constant per poder dedicar tota la vida. És
és el que jo penso que els ha pogut fer això, perquè clar, jo també ho penso, de dir, jolín, tio, i mos deixen, saps? Però bueno, també crec que és una manera de donar pas a altres generacions, a altres grups i renovar-se. Sí. Sempre quedaran els tributs, no? Exacte, sí. Que ens faran recordar aquells moments en els Sí, concerts. jo crec que també està guai recordar-los i quedar-se en, saps, que el posen un cabal mullat, farem saó, i que el queden els moments d'aixòs, sí, que el quede de records, saps? I quan escoltes aquestes cançons, que el vinguen tots els records dels festivals, dels bons moments que has passat en aquests grups, no sé, jo ho veig així. Quins eren els teus preferits de concert? Els meus preferits... Ostres, és el que... Bueno, mira, a mi m'agraden molt, els catarres m'agraden molt, però perquè quan vaig a un concert d'ells m'ho passe bomba. O sigui, és alegria total. Sempre recordaré un fes lloc, crec que és de fa 2 anys que van vindre, i és que em vaig oblidar de tot. O sigui, era estiu i no tenia tampoc poques preocupacions, no? Però era com de l'hora i algo que van estar actuant, és que me'n vaig anar a l'altre món. No sé, jo també és que som molt happy flower, saps? I no sé, m'ho vaig passar molt bé. Va estar molt guai. I bueno, i tinc molta debilitat pels Manel. M'agraden molt els Manel. Sí. També m'agraden i el que comentaves dels catarres a mi em passa en xarango i en oques grasses. Sí, també. Que em puja la Sí. felicitat, la serotonina, no? Clar, sí, tal qual. I jo crec que això és guai, fer arribar a la gent aquesta sensació, saps? Per mi jo crec que és un dels objectius, no? Que als que tu com a músic t'agrada fer arribar a la gent. I ja per acabar, Berta, ens agradaria que ens deixares algun missatge, algun consell per a totes nosaltres que estem, bueno, com tu, estem a casa en aquest confinament. Bueno, jo no soc molt bona, per a donar... Primer m'estic a aplicar a mi. Algun missatge de quan eixim d'esta? Sí, bueno, doncs que quan eixim d'aquesta situació, jo crec que, bueno, això ens ha fet valorar molt més els abraços, el voler estar en la família, el simple fet de quedar per a fer-te una cervesa en un amic. I jo crec que totes aquestes coses les valorarem molt més després, perquè duem 40 dies sense això. I ens falta això. Amb això s'hem donat compte que som feliços, sols amb això. Així que donar-se compte de, bueno, llevar-se totes les tonteries del cap i donar-li importància al que realment la té. Això seria el meu consell. És necessari el teu consell. Esperem aprendre molt de tot aquest confinament, que jo crec que fa falta a la societat. Doncs sí. Pues sí. Espero que siguem una societat millor quan sortim d'ací. També ho espero. Moltíssimes gràcies, Berta. Ha sigut tot un plaer dialogar amb tu. M'hauria agradat que fora a un bar a la Murta o a Exacte, en una cervesa en la mà. Però ho farem quan passi tot això. Vale, m'apunte. Moltes gràcies. Gràcies. A tu. Adéu. I seré